Bé, el mes passat ens va arribar una informació que també, com sabem, va arribar a l'Ajuntament, i se'ns deia que hi havia l'opció de comprar a un preu assequible els terrenys del conegut com a Molí de Ferri, un espai que en el plenari anterior vam considerar per a declarar bé de rellevància local. Des de l'iniciat vam parlar amb tècnics municipals que ens van informar al respecte i ens van comentar que hi havia algunes reunions pendents per part de l'alcaldia o de regidors en qui delegara per aconseguir major informació de la situació dels terrenys i actuar en conseqüència. Bé, voldríem saber si s'han produït aquestes reunions i si s'han produït, que se'ns informe de les conclusions a què s'ha arribat, i si en cas de no haver-se produït, si hi ha fixada una data o una programació, encara que sigui aproximada, i les intencions al respecte. Gràcies. Bé, ara te contestaré jo perquè més o menys vaig estar reunit en l'administrador concursal. Sí, va entrar un escrit, crec recordar que era el mateix dia que finalitzava el termini que va ficar l'administrador concursal per a fer una licitació a través d'una pàgina web, no me'n recordo com es deia, una pàgina web que es dedica a aquestes qüestions, de publicitar i fer una mena d'eBay, però respecte a qüestions, o solars o infraestructures que estan dins de processos concursals. La possibilitat d'adquirir no era tal. En tot cas, haver sigut la possibilitat d'haver participat, si legalment es pot, des de dins de l'Ajuntament, participar en aquest tipus de licitacions. O sigui, no adquirir una cosa que hi ha hagut un concurs. En principi estava tancat, s'havia finalitzat, no s'havia adjudicat, crec recordar, no s'havia adjudicat aquesta construcció i, per tant, estava en mans d'un procés judicial que l'Ajuntament, evidentment, no pot entrar. Va haver unes reunions i a mi m'agradaria aquestes reunions parlar-les amb vosaltres en comissió, perquè crec que el contingut és prou gran com per a tractar-se així ara en aquests moments. Què anava a dir? Jo crec que bàsicament això, que no depèn tant de l'Ajuntament, de la voluntat de poder comprar una cosa que ja està, en principi podria estar adjudicada. El que anava a dir, l'important i el que crec que l'Ajuntament, la línia que haurà de fer l'Ajuntament és primer saber, i per això es va demanar una nota simple al juzgat, que ha arribat, al registre de propietat, per a veure en quines condicions està, si té gravàmens, si té càrregues. Es va demanar i sembla ser que sí que té càrregues i, a més, bastant elevades. Per tant, el primer que n'hi hauria que demandar seria fer una depuració física i jurídica d'este bé per a poder l'Ajuntament fer alguna cosa. Independentment de tot, crec que l'important, lo fonamental o l'essencial, el que té que fer l'Ajuntament, entenc que és el que el que vau presentar vosaltres en la vostra moció. Això, el fonamental és declarar-ho bé d'interès cultural, protegir-ho, i una vegada està protegit, nosaltres ja decidirem o tindrem quines són les directrius d'eixe bé, independentment de qui sigui el propietari. I després, si interessa, es podrà participar, o si es podrà participar en esta licitació o no, o es podrà expropiar, o es podrà fer una compravenda, o es podrà fer el que es tingui que fer. Però primer que res, jo el que vull és l'equip de govern el que vol és garantir que si adquirim un bé, que siga en totes les garanties i que després no ens trobem en que anem a tindre que pagar o alçar hipoteques que no n'hi havien previstes. I sí, jo crec recordar que havia eixit o es va adjudicar en 25.000 euros, però si al final hi ha unes càrregues que són molt més elevades, això n'hi ha gran cuidado. Entonces, jo m'agradaria un dia sentar-me amb vosaltres i plantejar-ho això, perquè també crec que és una qüestió a parlar-ho entre tots. Jo avui he tingut la reunió, no ho he comentat, però sí que s'ha de parlar en una comissió informativa, perquè n'hi ha que fer algunes coses i m'agradaria explicar-les amb més calma. Gràcies.